Ens aproparem a la tradició de les caramelles amb els nens i nenes de les Teresianes de Gràcia. Veurem la cantada de caramelles dels nens i nenes de les Teresianes de Gràcia. Estem a l'Escola Sant Josep Teresianes de Gràcia i avui us explicarem el projecte de les caramelles. Per fer-lo hem buscat la informació sobre què són les caramelles, els seus orígens i la tradició caramellaire a Catalunya. Aquest grup els està ensenyant als seus alumnes el portafolis i les seves parts. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, ple de pau i de claror. Hem investigat què són les caramelles i hem descobert que les caramelles són unes cançons populars catalanes que es canten per Pasqua i avui dia encara es canten les caramelles per tota Catalunya. Ple de pau i de claror, res no ens pot fer por. Acabeu d'escoltar un grup de tercer i aquest és un grup de segon que canta la balalaica. Aniré cantant a la prada, on m'espera l'ombra d'un arbre, li demanaré una branca. Durant el primer trimestre ens van ensenyar les cançons als mestres. També vam treballar les tècniques de grups vocals per ensenyar als nostres cantants. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Els nens de sisè som els que ensenyem les cançons als nens més petits i a vegades dirigir no és fàcil. Als nens petits els hi costa, es cansen, però ho estem fent amb molta il·lusió i creiem que quedarà molt bé. Camins que ara s'esvaeixen, camins vora les estrelles, vale? 1, 2, 3 i... Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols. Ara us explicaré el final d'aquest projecte, que serà l'11 d'abril, que nosaltres cantarem a les botigues i després cantarem al centre cívic de la Sedeta. Serem 300 caramellaires i ho farem molt bé. Hem preparat uns pòsters per penjar als aparadors de les botigues per anunciar el dia i l'hora de la cantada. Mireu, ara us ensenyo uns quants exemples. Els hem fet els alumnes de sisè amb una eina, el 2.0, que es diu Glockster. A que queden xulos. Camins vora les estrelles, camins que ja són nous. Hola, som l'Escola Sant Josep Teresianes i ara anirem a cantar les caramelles a les botigues. Després anirem a la Sedeta a fer el concert. Hi ha 12 grups, per lo que veieu s'han baixat molts cursos. Som de segon i anem a cantar caramelles a 2 tendes. El meu grup cantarà la barretina vermella i camins. Els vilatans portem l'alegria dintre, escolteu els nostres cants i la joia del bon viure. Cada dia surt el sol i tot recomença, cada fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem la nit amb força millor, ajuntem-nos a la glòria de la paz. Estem cantant les caramelles i la nostra directora és la Clàudia Gregorio i que ens ha ensenyat la barretina vermella i el traginer. I per tant podeu triar. Jo dirigia i mai ho he fet i és la primera vegada que dirigeixo i m'ha agradat molt. Alegria dintre, escolteu els nostres. Hem vingut a la perruqueria NIC, hem cantat i ara ens han donat un obsequi un val per poder vindre a tallar-nos el cabell i bombons. Ara anirem a la Sedeta a cantar
la barretina vermella, els nens de sisè també cantarem una altra cançó i tots els grups cantaran la seva cançó. Nosaltres l'havanera. Ara que ja hem acabat anar per les botigues, estem tots reunits al centre cívic, a la plaça de la Sedeta. I estem a punt de començar. Tots reviuen el seu cant. Ai, quin goig poder cantar, és la primavera. Cada grup ha anat sortint aquí a cantar la seva cançó que cadascú ha practicat durant tot el trimestre i també que ara sortim els directors a cantar una havanera i després tots els nens de primària cantarem la barretina vermella. I al pla de la muntanya i fer-hi més no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un mar i terra que té els cims de donzella. Sé que hi ha barcos de vela, sé que hi ha Maracaleia, hola. Ara tots els alumnes, que més o menys som 316 alumnes, ens hem juntat per cantar la barretina vermella per acabar aquest projecte i així hem celebrat la Pasqua. Ja dona Pasqua florida, Jesús ha ressuscitat, la natura ja es transforma, tot és bé, tot és nomenat. A part d'aprendre altres tradicions de Catalunya, també he après a passar temps amb els nens més petits, que només estava acostumbrat a compartir el temps amb la meva germana. I a mi també m'ha vingut a veure la meva família i també han disfrutat molt com tots els altres familiars que han vingut a veure'ns.